la gravació. Ja està. Bé, més preguntes? Que em sembla que hi ha una mà aixecada. Sí. Bona tarda, bona nit. Oriol Roig, des d'Oregó, als Estats Units. Bon dia. El que tenim és una lluita de legitimitats, perquè recollim un parell de milions de signatures i llavors el president Illa se'n va on sigui, diu, miri, jo tinc tants vots, m'han recolzat els senyors del PP, els senyors d'Esquerra també m'han donat el suport perquè jo sigui president i estem per l'autonomia. Llavors caldria recollir, no sé, 3 o 4 milions de signatures o una cosa així per poder-ho fer. Una altra manera podria ser, doncs, recuperar el Parlament. Llavors... Caldrà esperar el 2027, aleshores. Bueno, no ho sé quan, però... I no tenim la garantia de guanyar les eleccions al Parlament. Ni tampoc tenim la garantia que els nostres presidents independentistes vagin a les Nacions Unides, perquè aquesta també és una altra disjuntiva. Hem tingut molts presidents independentistes, a l'últim en Pere Aragonès, que va prometre que culminaria la independència de Catalunya. I no només no va culminar la independència de Catalunya, sinó que va avançar les eleccions al Parlament de Catalunya, tot i saber que el bloc independentista perdria la majoria absolutíssima de 74 diputats que tenia. Per tant, jo crec que la societat civil ara s'ha de remengar, hem de fer el paper que no han fet els partits polítics i hem de donar un pas endavant i realment no són tants milions els que necessitem. Heu de pensar que el bloc espanyolista, format pel PSC, PP, Vox i fins i tot et posaria els comuns, si vols, només sumen 1.600.000 vots. 1.600.000 vots. Per tant, si traiem 2 milions de signatures, ja són més que els que representen el bloc espanyolista. I jo no crec que si fem l'apel·lació, Esquerra Republicana digui nosaltres estem amb el president Illa. Jo crec que es desmarcarien del president Illa i es sumarien al bloc de l'apel·lació independentista, perquè si no ho fan és la seva fi política. Per tant, hem de comptar també amb aquesta possibilitat de que Esquerra Republicana no doni suport al bloc espanyolista en el moment que es presenti una apel·lació a les Nacions Unides. Per tant, seran molts menys ells que no pas nosaltres. Heu de pensar que el 70%, ho diuen totes les enquestes, el 70% dels ciutadans de Catalunya estan a favor del dret a l'autodeterminació. I això vol dir, sobre una població de 8 milions, doncs 4 o 5 milions de persones que estan a favor d'això. Per tant, no ha de ser tan complicat aconseguir milions de signatures. I si a més tenim el recolzament internacional i si a més ho fem a tots els països catalans, jo crec que podem aportar a les Nacions Unides tants milions de signatures que només per vergonya siguin incapaços de negar el dret a l'autodeterminació del poble català. Què et sembla, Oriol? El que em sembla és que si comptem els vots de les signatures recollides a fora i recollides arreu dels països catalans, Espanya en recollirà tantes o més, perquè el fet de la catalanofòbia els farà moure. Igual que recollir un tou de signatures per polir-se l'Estatut. Llavors, em sembla que la pota fluixa que tenim és el Parlament. I el que cal és clarament recuperar el Parlament. Em sembla que no dic que no calgui recollir les signatures, no és això el que estic dient. L'estratègia, si no es recupera el Parlament, jo la veig molt complicada. És que el Parlament vindrà després de recollir les signatures. Vosaltres heu de pensar que en el moment que fem l'apel·lació a les Nacions Unides, que està formada per 193 estats, on hi ha molts estats que no són precisament prooccidentals
i que no són precisament amics d'Espanya. Hem de pensar que Espanya avui, li agradi o no li agradi, està en una guerra. Està en una guerra, de forma indirecta, però està en una guerra, està participant en una guerra. Espanya està formant mercenaris, fins i tot a territori català, per portar-los a lluitar a Ucrània. I Espanya està finançant les armes que maten russos a Ucrània. I Espanya està enviant armes cada dia per matar russos a Ucrània. Per tant, la situació d'Espanya avui és molt compromesa internacionalment, perquè té tot el bloc dels BRICS molt enfadats, precisament per la seva actitud. Per tant, és probable que en el moment que nosaltres presentem l'apel·lació a les Nacions Unides, moltes nacions que són contràries a l'estat espanyol o al bloc occidental vegin en simpatia la causa catalana. I, per tant, de forma bilateral, ja poden començar a donar reconeixements bilaterals a la causa catalana. Com, per exemple, té ara mateix Palestina. Palestina té 147 reconeixements internacionals. Els dos últims els va aconseguir el 2024. Espanya i Irlanda van reconèixer Palestina. El Sàhara té més de 80 reconeixements internacionals. Per tant, Catalunya pot aconseguir ràpidament, per la conjuntura internacional, molts reconeixements internacionals. I aquests reconeixements internacionals crearan una crisi diplomàtica a Espanya absolutament irreversible i insuperable. I això farà indubtablement que l'independentisme torni a revifar i torni una altra vegada a ser hegemònic. Perquè en el moment que hi hagi aquest reconeixement d'alguns estats del món de Catalunya, farà que una altra vegada els independentistes ens sentim orgullosos de la nostra nació i ens sentim una altra vegada legitimats per sortir al carrer i per reclamar la independència. I això, evidentment, farà que les properes eleccions del 2027 o abans siguin a favor del bloc independentista. No en tingueu cap mena de dubte. Avui el bloc independentista no guanya les eleccions per culpa de la desmobilització del bloc independentista. No pas perquè els espanyolistes siguin més, sinó perquè el bloc independentista està desmobilitzat. Està emprenyat i està fastiguejat d'aquesta política autonomista i rendicionista que fins al dia d'avui i des de l'1 d'octubre s'ha anat seguint. Per tant, si som capaços de revifar el sentiment independentista dels nostres ciutadans, tornarem a guanyar aquestes eleccions del Parlament i aleshores no només tindrem l'apel·lació a les Nacions Unides, sinó que tindrem un president i un Parlament conjurats per defensar la causa catalana, també a les Nacions Unides. Per tant, tot bé seguit, Oriol. No pateixis, que ho tenim tot ben pensat. Pateixo, però ja va bé. Gràcies. Bé, de la paraula Rodrigo Alves, president de l'Associació Catalunya de Brasil i també creador de Parla 28, una plataforma per català tot jugant. Endavant, Rodrigo. Gràcies, Cristian. Bon vespre a tothom. Jordi, moltes gràcies per totes les teves explicacions optimistes. Jo, com a representant, aquí tenim el Cristian també, de comunitats catalanes a l'exterior, com a portaveus de la catalanitat a l'exterior, de quina manera la vostra entitat té en compte la nostra participació? Aquí també tenim la presència, el teníem fins fa poc, no? La tenim aquí de l'Antoni Montserrat, de la FIEC, de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes. Per tant, de quina manera es té en compte la participació de les nostres comunitats, dels nostres casals, per part vostra? Gràcies. Bé, nosaltres, Rodrigo, en el moment que el Pacte Nacional es presenti, farem una crida a tots els casals exteriors de Catalunya perquè siguin els nostres primers ambaixadors internacionals, perquè siguin un motor incansable de recollida de signatures per tal que les Nacions Unides estigui absolutament desbordada d'adhesions a favor de la causa catalana. Nosaltres hem d'aconseguir que hi hagi un tsunami
de defensa de la causa catalana per al reconeixement del dret a l'autodeterminació i la independència. Si nosaltres tenim la complicitat dels casals exteriors i el compromís dels seus membres, aquesta causa és imbatible, perquè tenim centenars de milers de catalans repartits per tot el món. No hi ha país petit que no tingui un català. I, per tant, els catalans aquí hem de ser un motor d'atracció imparable. I tant des de la via interna com des de la via externa no hem de defallir fins a aconseguir aquests milions de signatures imprescindibles per fer irreversible el reconeixement al dret a l'autodeterminació i independència de Catalunya. Heu de pensar que nosaltres anirem a les Nacions Unides a recordar-los que hem sigut els primers a demanar el dret a l'autodeterminació. Ja el 1919 a la Societat de Nacions i després el 1945 a les Nacions Unides. Per tant, si els primers a reclamar el dret a l'autodeterminació, després de recollir aquesta immensa legitimitat que volem recollir, no se'ls dona aquest reconeixement, les mateixes Nacions Unides quedaran desacreditades per sempre més. Per tant, hem de tenir molta confiança de que aquesta tasca és una tasca que podem aconseguir, que podem guanyar, que podem assolir. Però, naturalment, Rodrigo, necessitarem la participació entusiasta de tots vosaltres, perquè jo sol no ho faré. Jo sol no recolliré milions de signatures. Ho hem de fer entre tots. I hem d'apel·lar fins i tot a les organitzacions internacionals que coneguem a cadascun dels vostres països perquè també es solidaritzin amb la causa catalana i col·laborin amb nosaltres per recollir signatures. Heu de pensar, per exemple, que l'inventor modern del dret a l'autodeterminació és el president Wilson. El president Wilson era un president del Partit Demòcrata. Hem d'apel·lar al Partit Demòcrata dels Estats Units que faci causa comuna amb la causa dels catalans, amb la causa de l'autodeterminació. I de la mateixa manera, a tots els altres partits demòcrates del món i a tots aquells estats demòcrates del món i a totes aquelles nacions que un dia han sigut colònia, que un dia han sigut sotmeses per la força i que veuen en la causa catalana una causa de justícia i de llibertat. I tot això hem de saber explicar-ho amb totes les llengües possibles. I per això necessitem aquests centenars de milers de catalans que hi ha arreu del món i que dominen totes aquestes llengües i que són els nostres primers ambaixadors. Per tant, Rodrigo, jo t'animo a que quan presentem el Pacte Nacional siguis un dels primers a col·laborar amb nosaltres des de Brasil, amb totes les teves forces, amb el teu casal i també amb les organitzacions socials i cíviques i polítiques que ens vulguin acompanyar amb aquesta tasca. Més preguntes? Jordi Ortiz. Endavant. No t'escoltem, Jordi. Tens el mute. Ara. Hola, bona nit. Bona nit a tota la Catalunya interior i també a la Catalunya exterior, principalment. Soc Jordi Ortiz, del Consell de la República a Vilamajor i també integrant de l'equip de suport del Jordi Castellà en aquest projecte. Jordi, et volia preguntar quin és el calendari amb què estem treballant amb tot aquest projecte? O sigui, quin seria el full de ruta, les diferents etapes que tu hi veus en global? Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Un plaer saludar-te. Bé, el calendari dependrà de les adhesions que puguem aconseguir en el Pacte Nacional. Nosaltres estem molt interessats en que les entitats hegemòniques de Catalunya formin part del Pacte Nacional perquè ens ajudaran de forma molt determinant a recollir signatures i, per tant, estem fent molts esforços amb l'ANC, amb l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, que representa a més de 700 municipis de Catalunya, dels 947 que hi ha en total, i també amb l'Òmnium,
i altres entitats representatives. Per tant, nosaltres volem aprofitar aquest estiu per recabar el màxim d'entitats importants de Catalunya en aquest pacte nacional, per tal de presentar-lo, si Déu vol, abans de la Diada Nacional. Una setmana abans o uns dies abans, per tal de que la Diada Nacional ja estigui dirigida per aconseguir el reconeixement internacional de la nació catalana. Volem que la Diada Nacional, que sempre ha sigut el gran motor de mobilització del país, sigui el tret de sortida d'aquesta tasca tan difícil però tan i tan necessària, que és aconseguir milions de signatures. I per això faig una crida a totes les entitats com la vostra i aquelles que vosaltres pugueu conèixer o pugueu, diguéssim, ser influents, per tal de que quan fem el pacte nacional també tinguem a tots els casals compromesos amb aquesta tasca. I per tant estic a la vostra disposició amb tots aquells casals que vulgueu participar en el pacte nacional amb els braços oberts per tal de que m'ho feu saber i m'envieu missatges d'adhesió al manifest per les Nacions Unides. Idealment, Jordi, si tot va bé, hauríem de presentar el pacte nacional abans de la diada de l'11 de setembre. Com a mínim, aquest és l'objectiu que tenim. Ja veurem si ho aconseguim, perquè hi ha entitats que són molt lentes a l'hora de fer les seves decisions i ens poden crear problemes a l'hora d'incorporar-se ara mateix. I per tant, s'ha de tenir en compte que les grans entitats del país s'han de fer assemblees, s'han de fer reunions a l'executiva i tot això sempre dilata més els processos. Però idealment, si ho podem fer abans de la diada, seria un èxit absolut. Jordi Zamora, des de Cardedeu. Hola, dues preguntes. Una ja l'has respost perquè era una mica el calendari. I l'altra és com encaixa aquí tota la resta dels països catalans? Com ho farem? Bé, els països catalans també tenen organitzacions independentistes o sobiranistes, com per exemple Decidim, al País Valencià, o Sobiranistes de Mallorca, a les Illes, que poden col·laborar amb la recollida de signatures. I cada territori, evidentment, haurà de recollir un nombre de signatures diferent. No és el mateix Catalunya, que té 8 milions, que el País Valencià, que en té menys, o les Illes Balears, que encara en tenen molt menys. Per tant, ells també poden participar i col·laborar. I també serà una bona manera de veure el termòmetre de l'independentisme i del sobiranisme en aquests territoris. Perquè el que seria ideal és que si les Nacions Unides en reconeixen el dret a l'autodeterminació, després la nació catalana, encara que sigui de forma fraccionada, respectant primer Catalunya, després les Illes i després València, puguin exercir el dret a l'autodeterminació. Imagineu-vos que ens reconeixen aquest dret a la nació catalana. Doncs immediatament demanarem el seu exercici en aquells territoris que ho reclamin. I naturalment, si Catalunya ho reclama, doncs demanarem que per Catalunya sigui reconegut el dret a l'autodeterminació i, com ha dit abans en Xavier Campos, si aquí hem fet 2 referèndums d'autodeterminació, doncs demanarem, només faltaria el traspàs de sobirania, com va obtindre Marroc. Marroc no va fer cap referèndum d'autodeterminació l'any 1956. Era tan gran el suport que tenia dels estats de les Nacions Unides que se li va fer un traspàs de sobirania directa i el va fer Franco, sense referèndum d'autodeterminació, perquè es va considerar que Marroc recuperava la sobirania que li havien pres antigament. I en el cas català és el mateix cas, perquè Catalunya va perdre les seves institucions i constitucions per la força de les armes el 1714. Per tant, seria també molt lícit que després de 2 referèndums d'autodeterminació i una proclamació d'independència es fes un traspàs de sobirania directa cap a la independència. Tot dependrà de la força de signatures que tinguem
i de la força d'estats que ens donin suport. Però si som constants i tenaços, podem aconseguir-ho, i jo crec que, com va dir en Déu lo feu, abans del 29 ser independents. Més preguntes? Algú més? Una consulta? La Nina, des del Vallès Oriental. Hola, Nina. Molt bona nit. Soc membre del Consell de la República de la Junta Rectora de Vilamajor, Vallès Oriental. Jo tinc una pregunta, i és que, clar, jo penso que en el moment en què comencem a demanar signatures, començarem d'alguna manera a agitar el vesper, la repressió augmentarà. Perquè vull dir, jo no crec que Espanya es quedi de braços plegats esperant doncs, que nosaltres arribem d'una manera plàcida a les Nacions Unides a demanar els nostres drets i que ens reconeguin i que ells no facin res, perquè justament, vull dir, si Espanya és alguna cosa, és un estat repressor. Jordi, tu tens en compte això? Que en el moment en què comencis a demanar signatures, en el moment en què comencis a fer-te com cap visible, com a comissionat del Consell, doncs que pugui hi haure una repressió contra, ja no contra tu, vull dir, contra tu, bueno, jo és que ho veig, però vull dir, fins i tot contra la gent que estigui al teu voltant, donant-te suport amb aquest projecte? Bé, en primer lloc hem de saber que recollir signatures és absolutament legal i democràtic. I fer un manifest sol·licitant a les Nacions Unides el reconeixement al dret a l'autodeterminació també és absolutament legal i democràtic. Reprimir-nos per fer això seria una violació dels drets civils espanyols, europeus i també de la Carta de Drets Humans de les Nacions Unides. Per tant, Espanya es crearia un problema molt gran si ho fes. Ara, ja sabem que l'estat espanyol et pot empresonar per qualsevol altra cosa i pot trobar delictes allà on no hi són. I si no, que li preguntin al senyor Roser, que es va passar 2 anys a la presó i que després li van dir, perdone, no havien proves per condenar-lo. Però 2 anys a la presó se'ls va passar. I si no, preguntem-li als Jordis que per pujar-se damunt d'un Land Rover i demanar a la gent que marxés a casa ordenadament i pacíficament, els van fotre a la presó, em sembla que fins a 3 anys i pico. Per tant, d'Espanya ens podem esperar qualsevol cosa. El problema que tenen és que aquesta serà una causa col·lectiva. Això no dependrà del Jordi Castellà. El Jordi Castellà pot ser el promotor d'aquest pacte nacional, pot ser l'ideòleg d'aquest pacte nacional, però el Jordi Castellà ja ha fet el llibre. I si el tanquen a la presó només heu de seguir el llibre de la via Nacions Unides o de la via guineana. Per tant, si esperen que es deixin de recollir signatures perquè tanquen a l'ideòleg, doncs s'equivoquen, perquè l'ideòleg ja ha fet el llibre i el llibre el podeu consultar i seguir. I a més, com que les signatures depèn de tanta gent col·lectiva, doncs l'únic que aconseguirien és que s'aconseguissin més signatures, si em tanquen a mi i a uns quants com jo. Per tant, seria un tret al peu de l'estat espanyol. Per tant, jo sincerament crec que, a més, amb la situació actual, que Pedro Sánchez depèn directament dels partits polítics catalans per no perdre la presidència, no crec que l'estat espanyol s'atrevís a violar el dret internacional, el dret constitucional i el dret europeu, i tampoc crec, sincerament, que els partits catalans, si ho fes, li permetessin. Per tant, sóc optimista, Nina. Tot i així, prendrem les precaucions que siguin necessàries. I la primera és comprar-se el llibre de la via Nacions Unides. No sigui cas que faci falta llegir-se'l. Fem la paraula a l'Antoni Montserrat, perquè és la primera pregunta. Aquí les preguntes sempre les fem després. Gràcies. No, m'ha semblat una exposició molt interessant, una proposta molt interessant i com a mínim una mica dinàmica respecte del moment que viu l'independentisme tan absolutament pla. Almenys és una proposta que té un cert interès i
i sens dubte mereix consideració. Dit això, sí que et voldria fer algunes preguntes de caràcter molt pràctic. Si és una via, diguem-ne, factible, aquesta de Nacions Unides, no seria una via únicament que haguem d'utilitzar els catalans. Per què no hi ha hagut cap altra, diguem-ne, nació sense estat en lluita per la independència que hagi utilitzat aquesta via o que se l'estigui plantejant, sigui els escocesos, sigui els kurds, etc. És a dir, sembla que amb això serem pioners en utilitzar aquesta via. Això és bo potser, però ens sorprèn que siguem els únics que hi haguem pensat, sense qüestionar en absolut tota l'argumentació que tu has fet. Això seria una primera pregunta. La segona pregunta és també de caràcter molt pràctic. És a dir, tu dius, presentarem aquestes signatures davant de Nacions Unides. A veure, Nacions Unides és una cosa, però que té els seus organismes i els seus mètodes de funcionament. Si tu fas una iniciativa ciutadana europea per la qual necessites recollir 1 milió de signatures, tens perfectament marcat a quin comitè i a quina persona gairebé li has de presentar les signatures. En el cas vostre, penseu, quan dieu presentarem aquestes signatures a Nacions Unides, voleu dir al secretari general de Nacions Unides? Voleu dir al president de l'Assemblea General de Nacions Unides? Perquè, clar, les signatures han de tenir un destinatari i m'agradaria saber una mica com ho teniu imaginat aquest escenari, no? I la tercera cosa, bastant una mica jo diria, de sentit comú, és probable que quan aquestes signatures arriben a Nacions Unides, la primera cosa que miraran, amb tota lògica, a banda de que s'hagin fet totes les garanties, de que no hi hagi duplicitats de signatures, etc., però tot això ja dono per suposat que es prendran tots els controls de qualitat absolutament necessaris, però el que sí que es miraran a Nacions Unides, òbviament, és quants catalans han signat aquest manifest. Jo entenc que és la primera qüestió. Que després hi hagi luxemburguesos, equatorians, mexicans, etc., és fantàstic, reforça molt la perspectiva, però la primera qüestió és, indubtablement, crec que tu ho has dit en un moment determinat, que el nombre de signatures que recollis a Catalunya estigui molt per sobre del que, diguem-ne, no diré que sigui el 50% del cos electoral, però gairebé, perquè si no t'acostes a una xifra així, t'arrisques, bueno, que et donin l'argument clàssic de dir, escolti, és que això que vostè m'està presentant és absolutament minoritari, no? Aleshores, una mica, no sé, com teniu imaginats tots aquests escenaris? Bé, començant pel començament, precedents a les Nacions Unides de nacions que hagin utilitzat el dret internacional per esdevenir independents en tenim moltíssims. I Guinea Equatorial és un precedent fantàstic perquè era una autonomia d'Espanya. Per tant, igual que Catalunya, ara mateix. Aquest és un precedent, a més, inqüestionable, perquè va ser del segle XX i utilitzant-se el dret internacional. Però em referia més a haver utilitzat el mètode de les signatures que tu proposes. El mètode de les signatures és un mètode que és una innovació que fem nosaltres. Perquè és un mètode potestatiu que fem nosaltres per demostrar la primacia del dret a l'autodeterminació i de la voluntat del poble català. Perquè, si no, evidentment, el més fàcil i el més pràctic seria que el Parlament de Catalunya, com s'ha dit abans, doncs amb el seu govern presentés la sol·licitud a les Nacions Unides. Però, malauradament, hem tingut diversos presidents independentistes, com en Puigdemont, en Torra o l'Aragonès, doncs que no han tingut aquesta idea. I, per tant, no s'ha presentat a les Nacions Unides. De fet, la primera resolució a favor del dret a l'autodeterminació del poble català és de l'any 1989, del president Pujol. La resolució 98/3. Aquesta resolució que va ser aprovada deia que Catalunya era una nació, que tenia dret a l'autodeterminació i que no exercia el seu dret per facilitar la transició d'Espanya de la dictadura a la democràcia. Això és el que deia aquesta resolució, que té més de 36 anys d'història. I va ser en temps del president Jordi Pujol. El que passa que, naturalment, no es va exercir el dret a l'autodeterminació, només es va aprovar en el Parlament de Catalunya.
Com que malauradament no tenim avui el Parlament i com que malauradament no sabem si el 2027 el tindrem, ara ens hem d'espavilar i hem de recollir aquestes signatures i les signatures serviran per demostrar la majoria del poble català a favor del dret a l'autodeterminació. Totes les enquestes, a més, ho diuen. Per tant, nosaltres quan farem la carta i el memoràndum que acompanyarà la carta, explicarem que de forma recurrent totes les enquestes, tant catalanes com espanyoles, diuen que els catalans estem a favor del dret a l'autodeterminació. Per tant, no serà una sorpresa que es recullin milions de signatures per les Nacions Unides, perquè ja les enquestes, des de fa dècades, defensen que el dret a l'autodeterminació és absolutament rotund i majoritari en el poble català. Després, les signatures a qui aniran dirigides? Les signatures aniran dirigides a les Nacions Unides i als seus organismes. Evidentment, també al secretari general de les Nacions Unides, al Consell de Drets Humans de les Nacions Unides, que s'encarrega del dret a l'autodeterminació, i, de forma singular, als 193 estats, perquè els reconeixements de Catalunya seran progressius i bilaterals. Que ningú es pensi que presentant l'apel·lació a les Nacions Unides, al cap de 15 dies hi haurà una assemblea general on es discutirà això. No, això no anirà així. Primer, de forma gradual, diferents països començaran a interlocutar amb els peticionaris, que serem nosaltres, començaran a entendre quin és el problema que els catalans plantegem i començaran a reconèixer bilateralment els diferents estats que són simpatitzants de la causa catalana. I quan això s'aconsegueixi, evidentment, i tinguem un gruix important d'estats, serà quan es podrà presentar a l'Assemblea General una resolució, com es va fer en el seu dia amb Guinea Equatorial l'any 1965, a favor del reconeixement del dret a l'autodeterminació i la independència de Catalunya. Però això serà gradual. Potser trigarem 2 o 3 anys. Heu de pensar que Guinea Equatorial, els representants de Guinea Equatorial a l'exili fan el 1959 la carta i fins al 1965 no tenen la resolució. Per tant, van trigar 6 anys. Això què vol dir? Doncs que en el cas català també es necessitaran uns anys per interlocutar amb totes aquestes nacions i per convèncer-les de que és molt important reconèixer el dret a l'autodeterminació i la independència de Catalunya. I si això ho aconseguim, indubtablement arribarem a l'autodeterminació i a la independència, que és el nostre anhel i el nostre objectiu. I finalment, sobre el nombre de catalans, evidentment, nosaltres tindrem una aplicació, un formulari on demanarem el DNI i demanarem també el codi postal, a part del nom i les dades personals. I amb aquestes dades de DNI i codi postal podrem absolutament filtrar a totes aquelles persones que hagin signat en territori català. I per tant serà absolutament inequívoc i absolutament fragmentada aquesta base de dades perquè pugui ser consultada i analitzada per les Nacions Unides sense cap tipus de problema. Em sembla que amb això contesto a les 3 preguntes que m'heu fet. Gràcies. A vostè. Campos, i que acabarem amb vostè, Xavier Campos, perquè ja... Sí, no m'allargaré molt. Jo només volia dir que s'ha d'afinar molt bé el manifest, perquè el manifest no pot simplement demanar que es reconeixi el dret d'autodeterminació dels catalans. Aquest és un dret universal. I el dret d'autodeterminació dels catalans ja ha estat exercit. La independència va ser declarada i no ha estat derogada. I responent al que deia l'Oriol Roig, efectivament, és molt important el paper del Parlament, però el que passa és que aquest Parlament està intervingut des de la repressió per al 155. I no ens equivoquem, aquest és un argument jurídic fonamental en el nostre favor. El que volem nosaltres és demanar que ens reconeixi el dret a exercir la nostra independència que ja ha estat declarada de manera lliure, pacífica i democràtica. No que ens reconeixin el dret de l'autodeterminació.
Bueno, les dues No ens coses són equivoquem. importants i necessàries. Les Però, dues perdona'm, coses són importants i necessàries. Però és que una cosa és evident. No podem recular, no podem fer marxa enrere. Sí, exacte. On els posarem més pressió i deixarem i farem palesa la situació que vivim és justament quan podem explicar que nosaltres vam votar en un referèndum amb totes les dificultats, el vam guanyar, la independència es va declarar i va començar la repressió. Aquest és l'argument jurídic fonamental en dret internacional. I no hi ha cap altre cas com el cas de Catalunya. No n'hi ha cap d'altre. Ni per la importància de la discriminació que patim, ni per el frau constant, el dèficit fiscal que patim, ni per la complicitat i la negligència d'organismes a la Unió Europea que se suposa que són el jardí dels drets humans. No hi ha cap cas com el dels ciutadans europeus de nacionalitat catalana. I això és el que s'ha de dir amb el manifest. I les signatures són per recolzar aquest manifest. I evidentment que hi ha una batalla per recuperar les nostres institucions o per crear-ne de noves, perquè aquest Parlament, el que existeix ara, i aquest govern són els del 155. Una vegada declarada la independència que no ha estat derogada, tenim el dret com a catalans de crear altres institucions. No tenim per què tenir una Generalitat, o que es digui així. No tenim per què tenir un Parlament dominat per els partits polítics que juguen a l'espanyola i que negocien amb els espanyols. Per això, repeteixo, és fonamental afinar bé aquest manifest i explicar les coses com són, que aquest ha estat un dels grans problemes que no només els nostres dirigents, sinó les associacions de masses no han volgut entendre que el dret internacional ens empara completament. Prenem, i això ja per acabar, prenem el cas dels saharauis. Els saharauis no han pogut fer un referèndum, però tot i així el Parlament, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea reconeix el dret d'autodeterminació dels saharauis. Prenem el cas del Kosovo, que va arribar a la independència com va arribar, però el Parlament Europeu està exigint a Espanya que, per favor, d'una vegada ja per totes reconegui la independència de Kosovo i el reconegui com a estat. Aprofitem els estàndards més alts perquè tenim raó i tenim moltes possibilitats d'argumentar, de presentar els nostres arguments amb èxit. Jo, per acabar, faria una pregunta ràpida, perquè em sembla que aquesta és la idea. Jordi, tu creus que amb aquest procés de recollir signatures, de recuperar les institucions, que és una batalla, evidentment, que ja ha començat amb l'abstenció, Oriol, dona't de la realitat, és que la gran abstenció que hi ha hagut a les darreres eleccions és ja part de la batalla per recuperar les nostres institucions. Vull dir, però això requerirà un cert temps, evidentment. Però tu creus, Jordi, que podríem endegar també altres projectes amb els catalans de l'exterior per complementar aquesta iniciativa i crear una mentalitat realment de nació catalana, de país, etc., que podrien ser en diversos àmbits. Com ho veus, això? Gràcies. Sí, totalment d'acord, Xavier. Crec que els casals catalans a l'exterior, com he dit abans, han de ser els nostres ambaixadors mundials. I, per tant, han de fer aquesta feina de pedagogia del que és Catalunya, una nació mil·lenària, amb una llengua, amb una cultura, amb unes institucions i amb unes constitucions que sobrepassen a la majoria de països del món. La majoria de països del món, que avui són membres de les Nacions Unides, no tenen ni l'antiguitat de la nostra bandera, ni l'antiguitat de les nostres institucions, ni l'antiguitat de les nostres constitucions. I poso exemples com els de la Índia, com els dels Estats Units d'Amèrica, com dels de molts països de la Unió Europea. Per tant, tot això ho hem de posar en valor i hem de fer una pedagogia i una divulgació en totes les llengües possibles. I vosaltres, que sou catalans a l'exterior, heu de ser els nostres ambaixadors civils, per tal de que quan nosaltres fem aquesta apel·lació siguin moltíssimes les persones que es solidaritzin amb la causa catalana, que és una causa d'una injustícia flagrant, perquè
per dret de conquesta, van ser prohibides les nostres institucions, les nostres constitucions i perseguida la nostra llengua, la nostra cultura i els nostres governants. I, per tant, això no ho hem de deixar passar. I sempre que tinguem l'oportunitat hem de dir, com deia en Pau Casals, I am is Catalan. I hem de recordar-los que Catalunya no és Espanya. I vosaltres, com Pau Casals en el seu dia, sou els nostres ambaixadors. I espero i desitjo que quan presentem el Pacte Nacional, molts d'aquests casals estiguin al nostre costat. És una feina difícil, però vosaltres ja sou una organització que fa molts anys que treballa, que funciona, i m'agradaria poder tenir una propera xerrada un altre dia per concretar de quina manera podeu ajudar i col·laborar en el Pacte Nacional, perquè realment l'interès és molt gran. Necessitarem de la vostra ajuda i de la vostra col·laboració. Nosaltres només des de l'interior no ho aconseguirem. Heu de pensar que necessitem com a mínim 128 vots per al reconeixement de l'autodeterminació i la independència de Catalunya. Per tant, necessitarem molts estats diferents i moltes llengües diferents. I, per tant, és molt important la vostra col·laboració i que tots els casals, no sé quants n'hi ha, però si n'hi haguessin 128 seria fantàstic. Es posin a treballar en aquesta causa. Reconeguts 125. Doncs ja ens queden 3 només per tenir el 128. Fem aquesta tasca i jo crec que entre tots ho aconseguirem, perquè és una tasca col·lectiva. No dependrà d'una sola persona. Seria molt fàcil per l'estat espanyol treure del mig a un de nosaltres. Però quan aquesta causa comenci a recollir signatures i sigui de forma col·lectiva i milionària, no ens podran frenar. I haurem guanyat. Doncs crec que són unes bones paraules finals per aquest programa d'avui, que portem una hora i mitja, i aquí ja ho sabeu, amb les portes obertes totalment per al Consell de la República i per aquestes propostes. Molt agraïts a tots i doncs us esperem fins a la propera. A la vostra disposició i moltes gràcies per acollir-me tan gentilment i per totes les preguntes que m'heu fet, que han sigut totes molt interessants i molt oportunes. I espero en una altra ocasió tenir temps de parlar amb vosaltres i amb molts altres casals per tal que aquests 125 casals estiguin remant en aquesta direcció. I abans que el Pacte Nacional es presenti, jo em comprometo amb tots vosaltres a tornar a tenir una altra xerrada. Perfecte, aquí amb les portes obertes. Moltíssimes gràcies a tots i podem passar una mica a l'off the record si encara tenim temps. Alguns potser sí.